Avui us vull parlar d'un documental que m'ha semblat extraordinari, fantàstic, que es diu The Central Park Effect, és a dir, l'efecte Central Park, que va sobre ocellaires, gent que s'ha enganxat a l'ornitologia al Central Park de Nova York. Realment són uns personatges molt curiosos, una tipologia de gent molt curiosa, complementat amb unes imatges del Central Park extraordinàries i amb la quantitat d'ocells que tenen allà en migració, sobretot a la primavera, que és una autèntica barbaritat, ocells que ja ens agradaria a nosaltres tindre aquí, la veritat. Surt gent molt interessant, uns personatges amb unes tipologies molt curioses, a destacar a l'escriptor Jonathan Franzen, autor d'una novel·la molt interessant que es diu Llibertat, Freedom, Llibertat, i que ell explica com va quedar enganxat a l'ornitologia a partir d'anar a veure ocells amb uns familiars a Central Park. Una vegada de cop se li va obrir tot un món nou per ell. Molt, molt interessant. Molt interessant també l'entrevista a una dona amb un càncer terminal que el que fa és portar gent a mirar ocells a Central Park, que cobra, em sembla que diu $6 o alguna cosa així, i que diu que és el que més li encanta a la vida i que veu que el temps que li queda doncs, és possiblement menys del que ella voldria, i bé, aprofita aquest temps per anar mirant ocells i portar gent. O sigui, uns personatges molt, molt curiosos. El documental està molt ben produït, té un aire fins i tot cinematogràfic que el fa especialment interessant. No és el típic documental de la veu en off i que et va dir... No, té un aire molt, molt curiós, molt neoyorquí, d'altra banda. En algun moment sembla que estiguis veient una pel·lícula del Woody Allen, no sé per què, a mi m'ho recorda. Bé, a part d'això, doncs també et fa agafar ganes d'anar a Central Park, especialment en primavera, perquè això és una canya impressionant d'ocells en migració, amb unes imatges que crec que són fantàstiques. Si busqueu al Google el podeu comprar a Amazon o a diferents llocs i per un preu bastant barat, em sembla que són 13 euros o una cosa així. Però, si no ho feu, penseu que també el podreu veure al Delta Birding Festival del setembre, perquè una cosa que posarem en el programa precisament serà un passe d'aquest documental subtitulat al català o a l'espanyol, perquè ara aquí ho tenim en anglès purament, en el setembre en el Delta Birding Festival, que seran les dates 18, 19 i 20 de setembre. En concret, el divendres 18 és quan el projectarem en posta. La veritat que és extraordinàriament recomanable, jo potser l'he vist ja 3 vegades i em sembla que encara el tornaré a veure perquè hi ha coses que són fantàstiques. Doncs bé, a disfrutar.